Molt bé. Bona tarda a tothom, president del Cercle. Benvinguts tots. Avui fem un nou acte del cicle Capitans d'Indústria, que potser alguns ja coneixeu, en aquest cas amb la família Uriach, cosa que a mi personalment em fa molta il·lusió. Després explicaré una mica per què. Bé, després ho explico, doctor. En tot cas, prèvia, això és un cicle que el que vol és desenvolupar una mica més el contingut d'un llibre que es va publicar fa uns quants anys, que és aquest llibre, Capitans d'Indústria, i el que pretén és afinar una mica més enllà del que surt en cada un dels capítols. Aquí hi figuren 50 famílies empresàries, totes elles conegudes i reconegudes per tots vosaltres, i, en fi, confio i espero doncs, que, com en altres ocasions, de fet aquest és el segon acte del curs 2017-2018, i espero i confio, com deia, que us agradi el relat. El que volem és anar una mica al cor de la família, si no és una presentació empresarial, el que volem és parlar de la família Uriach, el perquè de tot plegat. No? I com deia abans, em fa molta il·lusió ser aquí avui amb els membres de la família Uriach, primer perquè amb el doctor Uriach, per qüestions familiars, en fi, jo en tinc consciència, el meu pare era metge, no era doctor, diguem-ne, en medicina, no en farmàcia, però pel que sigui, no sé, va coincidir al llarg de la vida, i per tant és una persona propera. A mi, diguem-ne, és una persona que sempre ha estat més o menys propera, però a més el que el coneixeu doncs és una persona doncs, molt polièdrica, amb una activitat com a membre de societat civil que és doncs, molt, molt ampla. De fet, quan preparàvem una mica aquesta sessió, que sempre fem una prèvia amb la família, em deia, bueno, però de què vols que parli? No? Em deia, de farmaindústria, de la universitat, del Barça, del Cercle del Liceu, del Cercle d'Economia, soci número 35, aquí present, per cert. Dic, no, avui no toca. Avui parlem de la família Uriach empresària. I espero i confio que sigui així, tot i que ell decidirà. No? Per tant, per tot plegat, em sembla que és una molt bona oportunitat i per mi un plaer doncs, poder compartir aquesta taula. I també amb en Joaquim, perquè en Joaquim, a part de que és una gran persona i un bon amic, és un apassionat del tema de la família empresària, l'empresa familiar. I com sabeu alguns, doncs jo, a banda d'aquest hobby de fer d'editor, doncs em dedico professionalment en aquest àmbit, a ajudar a famílies empresàries, i ell en sap molt, i li agrada, i té inquietud, i m'ha ajudat molt. Ell m'ha recomanat textos, m'ha fet llegir, en fi, diverses teories que corren per aquí i per allà, i sempre ha estat molt a l'abast pel que sigui. No? I per tant, li vull agrair, per això també m'agrada molt que sigui avui aquí. A més, com sabeu, fa uns pocs mesos és president d'ESADE, la qual cosa demostra que els valors de la família, la implicació de la família a la societat civil continua en el temps. I això és la prèvia que us volia dir. Més enllà d'això, dir-vos que el sistema de l'acte normalment és que estem al voltant d'una hora xerrant aquí a la taula, fem un relat que vol ser cronològic, i que volem que sigui àgil i que arribi fins al final, passarem d'una generació a l'altra i després deixarem una estona perquè pugueu preguntar el que considereu oportú. Res més, després hi haurà un pica-pica aquí al final, gràcies doncs, a l'ajuda del Banc Sabadell i també gràcies, com no, al Cercle d'Economia per fer possible aquests actes. Per tant, doctor, quan vulguis, arrenca. Ara sí. Endavant. Bona nit a tothom. Estic una mica fònic, però vaja, suposo que a base de pastilles, no? Ho arreglarem. En primer lloc, doncs, moltes gràcies. Veig molts amics aquí. Jo crec que, escolta, jo el que voldria fer és una xerrada amb tots vosaltres, escolta, si és possible, no sé, teòricament, però una abraçada a tots plegats, això sí que és possible. Doncs des d'aquí dalt, una abraçada. I de manera molt especial al president, que també fa una colla d'anys que ens coneixem. No sé si recordes, va ser el meu sogre que ens va presentar. Bé, escolta, doncs comencem perquè si no se'ns farà tard. Això és veritat el que ha dit en Xavier.
Diu, escolta, de què vols que parli? Pues, escolta, podria parlar, no és per això, però un ha recorregut molt temps, tinc 88 anys, i esclar, doncs, escolta, 88 anys, has fet moltes coses. Al final d'any, al final de la teva vida, no de l'any, si no, repasses i dius, escolta, pues, pues sí que n'has fet de coses. Però centrem-nos a l'Uriac, perquè és que si no, no acabaríem mai. Uriac és una empresa que l'any que ve farà 180 anys. Jo ahir ho explicava a Madrid i no ho entenien. Diu, 180 anys? Pues sí, 180 anys. Pensava que m'equivocava d'un 1, no sé, per davant. 80 anys són molts anys, però 180 no l'havia dit nunca. Pues mira, som una empresa catalana i continuem sent una empresa catalana que estem treballant a la catalana. I això és el que hem fet, que fem, no? I llavors, en primer lloc, una mica d'historieta, l'explicaré el més ràpidament possible, perquè és que si no, doncs, podria allargar-me moltíssim. Bueno, tinc que dir, he de dir que també a mi m'ha agradat molt la història i els hauria que els ha agradat molt la història, sabia d'on venim i on anem i cap on anem. Però, esclar, ha sigut difícil de vegades mantenir aquestes coses, perquè entre els trasllats, el que ens ha passat, hem tingut dues guerres civils, que no els explico, de les guerres mundials, de tot això, cada vegada perdem un llençol. Saps? Vull dir que, i no, hi ha coses que les hem perdut que a mi em sap molt de greu. Per exemple, jo molta cosa de la tradició que, oral, la que tinc jo i que no voldria que se'm perdés, no? Perquè, escolta, vull dir que és bonica perquè explica una mica l'esperit català. Jo poder més aviat em tiraré per explicar Uriac, però no masses números i masses coses, sinó que el que voldria fer és per què hem arribat fins aquí i per què hem fet aquesta cosa i per què ha sigut aquest esperit d'aquí a Catalunya que ens ha donat aquesta força per mantenir-se, perquè si no, moltes vegades el que ens hauria agradat és plegar i anem per una altra cosa. I així és, no? Bé, escolta, en primer lloc, doncs mira, les primeres dades que tinc jo és de que el Joan Uriac Feligo era fill d'un moliner. Un moliner que estava aquí a prop de Barcelona, a la desembocadura del Besòs, Sant Andreu del Palomar. I aleshores, doncs, aquest home, doncs, estaven allí i tenia diversos fills, i el segon fill va dir, escolta, tu espavila't. I el segon fill va ser aquest Joan Uriac Feliu, que va venir aquí a Barcelona a espavilar-se. Aleshores, Barcelona era una Barcelona que es bellugava molt. En aquells moments, doncs, aquells, escolta, tenien moltes coses a fer. Corria per aquí l'Espartero, es bombardejava l'Espartero, corria per aquí ho he calculat els anys, això, i és cert. Corria per aquí molta gent coneguda, etc. I llavors teníem, nosaltres, va tenir la idea de ficar-se a casa d'un... a Droguer, que es deia Vila Clara. La família de Vila Clara, no sé si hi ha algú, perquè ara continua, però la família de Vila Clara... N'hi ha una, a Esade. Perquè aquests, el que els va passar, el que tenia que passar, que resulta que tenia molts fills, també, perquè llavors tenien molts fills, aquests, tothom tenia fills. I aleshores, tots es dedicaven ja cap a la universitat. Això el 1838, tots cap on ja anaven començant, la universitat és important, etcètera, etcètera. I llavors el pare, el gran, que em sembla que es deia Ramon, li va dir, tu continues aquí perquè tu sabes l'arreu per continuar tot això. Però què li va passar? Que se li va morir el Ramon. I el Ramonet, escolta, el desaparèixer, doncs aleshores va buscar algú que el substituís. Qui hi havia que el podia substituir? Doncs el Joan Uriac Feliu, que era l'home de confiança. L'home de confiança que va ser llavors el que va agafar, per dir-ho així, el títol de primer de la generació dels Uriac, de la nissaga Uriac. Aquest senyor es va casar amb una senyora que era la seva cosina germana. Va tenir que demanar, doncs, permís a la cúria per veure si es podien casar els cosins germans, etcètera, etcètera. Si va dir que sí, tal, tal. Es casen i tenen 11 fills. Dels 11 fills, escolta, que el més interessant és que... a més en van resistir 4, però els que van quedar, els 4 aquests, van ser forts, van aguantar bé. Però no és el que és que es morien de consanguinitat, i molt menys, això no,
perquè tot això ho tinc estudiat, eh? I vull dir que no n'hi havia cap que morís d'això, sinó que es morien de coses que ja ni existeixen, però per exemple el colico miserere, que li deien que eren unes cagarrines d'aquelles que no les acomodava ningú, ni els dels específics de Casa l'Esteve, perquè jo veig, escolta, vull dir que, escolta, això és recto, zero. Escolta, llavors hi havia coses d'aquestes, que aquestes malalties ja han sigut superades, i sobretot no em fico amb la supressió d'aquestes medicines, sinó que van dels 11, només en van quedar 4. O sigui, la primera generació. Aquest senyor ja tenia, per això, tenia idees molt fixes i crec molt clares i molt d'anar endavant. Això és important, tu. Vull dir que, jo què diria? Jo, a cada generació jo la vull definir una mica. Jo la vull definir que va saber triar bé dintre de lo que és el que ell que sentia, que era la drogueria, no? La drogueria, tot plegat, doncs va veure que això no funcionava, perquè els droguers, vosaltres ja deu saber, molts de vosaltres segur, que era el ram de la drogueria i la confiteria estaven junts. Els confits i els aquests de la drogueria anaven junts, es van separar. I llavors també l'avi, més ben dit, perdoni, el nebesavi, va veure que l'important era la farmàcia. La farmàcia, cap a la farmàcia. O sigui que jo diria que va ser un visionari, perquè va calcular bastant bé, força bé, l'orientació. O sigui que ja li va començar a donar una orientació cap a aquí, cap a la farmàcia. He de dir que llavors va muntar un laboratori. Nosaltres teníem un laboratori a la Barceloneta. I per què ho dic? Ho dic perquè fa gràcies repetir-ho, perquè va ser dels primers documents que tenim firmats pel Besavi, és un que ens permeten ser indústria, una petita industrieta que fes medicaments. Fèiem de tot, vins, elixirs, de tot, allí. I ara, aquí, en aquest local que hi estava l'Uriac, hi ha un forn, que es veu que és molt famós, el Baluar, el Baluar 28, em penso que és, 28, i allí estava cal l'Uriac, en el forn aquest. Bé, però l'home ja va dir, escolta, això no pot rotllar, no, d'aquesta manera, etcètera, etcètera, i ja tenia ganes d'expansionar-se. Amb els fills que va tenir, dels 4, ja va començar a dividir, i va dir, escolta, vull jo, doncs que un es dedica amb això, l'altre es dedica amb l'altre, l'altre es dedica amb l'altre, l'altre es dedica amb l'altre, els 4 fills. El gran era el meu avi, més conegut per Quimet Uriac, tothom el coneixia a Barcelona per el Quimet Uriac, el droguer. El segon era el Paco. El Paco, ja, aquí també he de dir que va fer moltes coses per Barcelona, coses de cultura, va ser de la fundació de junt amb els de Wagner, l'associació wagneriana. L'associació wagneriana ho van fer-ho juntament amb el Mena, sembla que es deia, Mena. Amb el Mena, el Joaquim Mena, doncs ho van fer-ho, i escolta, i va tirar endavant, junt amb aquest, o sigui, sempre cultura. Aquest. Després hi havia... Aquest era el segon, com he dit, el Francisco. Després hi havia un altre, el Trinitat. El Trinitat era un cachondo, com que diria, perquè, escolta, i explicaré per què era un cachondo, perquè explicava unes... Primera, explicava uns xistes, que es veu que es explicava que encara, jo que vaig anar a Madrid, dice, hombre, tu eres que debes ser pariente d'aquell Uriac, que dice, no diuen explicar xistes a Madrid, diuen... contava xistes molt curiosos, dice, tal i qual, dice, ah, pues sí, pues ahí está. Però del que ell feia era relacions públiques, i relacions públiques ho feia molt bé, i us ho explicaré per què, perquè, escolta, tenia, doncs, aproximadament, havíem agafat, gràcies a la seva gràcia que tenia, unes 100 representacions de laboratoris inglesos, francesos, italians, etcètera, etcètera, que alguns han quedat encara... perquè després també aniré explicant alguna coseta d'aquests laboratoris que hi eren. O sigui que ja anava desenvolupant Uriac, el laboratori anava creixent, petita, i però llavors nosaltres vam tenir que traslladar ja, perquè la drogueria, que era l'important, la base era la drogueria, en el carrer Montcada. En el carrer Montcada vam anar al Palauet d'Almases, al Palauet de Càncer, el va llogar. Hem trobat documents del Palauet d'Almases, que el que pagàvem nosaltres, pagàvem amb duros per cada 6 mesos, no sé per què, però he trobat el document.
600 euros aproximadament, perdó, 600 duros, perdona, 600 duros que havien de ser de plata aleshores, no? Això era el que nosaltres pagàvem. Bueno, total, vam estar allí, però també això se'ns va quedar petit, ho explico tot molt ràpidament, perquè de cop i volta doncs, es van desenvolupar i vam anar a parar ja, veient l'altra generació, el que podíem arribar a fer amb major. I aleshores vam comprar l'edifici aquell de Bruc, entre Diputació i Gran Via, i que era un edifici fantàstic perquè tenia tot el del mig i podíem tenir una quantitat de metres quadrats i servir a tots els farmacèutics. O sigui que llavors ens vam dedicar cap aquí. Realment va ser una època important. Bé, però el que voldria dir és que cada generació, en la generació segona, que va ser la generació aquesta que he citat dels quatre, era molt curiosa, era molt curiosa, i entre ells s'estimaven enormement i sempre estaven molt, i això són els fets importants, anaven tots molt junts. No? Escolta, el que deia el gran, escolta, es tenia que complir, i això anava, jo crec que això va ser una idea, i el petit, que és el que explicava xistes i ho explicava ocurrències, doncs, escolta, el Trinitat sempre s'ha quedat gravat, que és el que anava a Madrid, ja ho he dit abans, i anava a Madrid amb cotxe cama, que li deien abans sleeping, no sé si ho recordeu, sleeping, no, sleeping, de categoria, però com que es deia Trinitat, usaven a dalt, però es pensaven que era a davant. I llavors diu, a mitjanit, jo treia el capet per allà i deia, senyora, escolta, jo sóc un... Escolta, es quedaven tots parats, no? Perquè, esclar, deia, escolta, aquí què passa, tu? I escolta, diu, m'ho passava, diu, fantàstic, diu, jo el que vull anar a l'eslipin. O sigui, que escolta, es divertien també, vull dir que no creguis que nosaltres hem sigut els que hem treballat i després ens hem divertit, però vull dir que ells també es divertien a la seva manera. Bueno, escolta, aleshores, doncs, explico aquesta generació perquè doncs, són una generació que jo dic que va fer molta cosa per Uriac, va tenir molt impuls, va intentar fer laboratori, vam intentar tenir aquestes 100 representacions, cosa que ens va anar molt bé, ens van guanyar molts quartos. També tenim una bona mania de conservar tots els números. Jo diria, això és una cosa molt apreciada, que la vegada que ens va anar millor Uriac, sabeu quina és? La que hi ha, doncs, en proporció, segons el meu entendre, la Guerra Mundial. Del 14 al 19, els números rodons, va ser quan van guanyar més quartos. Barcelona devia ser la disbauxa número 1, tenien quartos, venien contrabandistes, feien de tot, vull dir que era molt interessant. Bueno, tot això ve, doncs, que aquests també tenen fills, no? I es casen i llavors ven l'altra generació, que és ja passo molt ràpidament, passo de la segona a la tercera generació, que és aquests que estic dient, però aquesta tercera generació tenen una mala sort. Jo crec que va sortir una generació que van tenir molt mala sort, en el sentit que són els de la guerra, de la guerra del 39. Això es va dividir moltíssim, es va fer que uns estaven a Itàlia amagats, les altres estaven per Barcelona, però l'avi el van respectar els treballadors. I aleshores hi va haver una cosa molt curiosa que també la vull citar perquè em produeix una gran satisfacció, que és la següent, de que l'avi... Hi va haver un moment que el senyor Tarradellas ens va requisar, es deia aleshores, col·lectivitzar. I ens col·lectivitza el Tarradellas i l'any 37 es deixa sense ni cinc, però teòricament l'empresa, segons el senyor Tarradellas, junt amb Mirge, ens van col·lectivitzar el mateix dia 2 milions de pessetes, no estava malament. Escolta, vull dir que era una empresa ja important. I durant la guerra fatal, perquè és clar, al final, no sé si ho sabeu, però al final tots veníem, no hi havia moneda, veníem amb cellos, escolta, jo et dono un cello de 30, de l'olla de 30 cèntims i tu em dones el de pesseta de no sé, del que sigui, no? Vull dir que hi havia un intercanvi de segells. Acaba la guerra sense ni cinc i llavors tornem a començar. Però llavors hi ve el meu pare, que venia ja amb l'arrossegada de tot el
de ser el droguer, hi havia l'avi, el que manava era l'avi, i l'avi no volia canviar de droguer, se sentia tan a droguer que no volia. Ell, escolta, la drogueria era el més important, i donava raons, diu, escolta, deia, quina raó? Escolta, si nosaltres hem quedat sense ni cinc, i resulta que el que ens ha deixat aquesta guerra, que han sigut, bueno, el menjar, els cigrons, tomàquets, que teníem per baix, dispins i sacats, coses així, i patates, doncs aquestes, venien, aquest patates, aquest sucre, aquest d'això, vam tornar-nos a refer. Escolta, això és important, diu, escolta, i això pot tornar a passar, eh? Diu, pot tornar a passar, estava molt pessimista. El meu pare també era un home molt, un home que tenia molta visió també, però va dir ell, escolta, diu, això hem de fer un laboratori cada vegada més, més important, perquè el que ens passava és que venien els de després de la guerra, que nosaltres d'aquestes 100 representacions, no sé quantes, perquè ara no puc dir-te el número, però venien i deien, escolti, vostès són uns senyors, ens han respectat, resulta que el negoci l'han fet funcionar, no ha passat res, escolti, ens donen això, però escolti, ara sap què, ens volem establir pel nostre compte. Carai, escolta, i resulta que tothom es volia establir pel seu compte perquè veien el futur amb Espanya, els que Espanya doncs podia anar funcionant i que Espanya podia anar creixent. Aleshores va dir, diu, escolta, el meu pare va dir, prou, escolta, confio doncs en la futura generació, que era jo, i els que venien, doncs a veure si això ho arregleu una mica i feu més investigació. Aleshores, per això jo, i altres que estan aquí presents, creuen tant en la investigació. Ara, la investigació es té que fer també amb el seu freno corresponent, perquè el que hem de fer tots plegats és que la investigació no ens arrossegui. Nosaltres hem de dominar la investigació, que la investigació no ens arrossegui, perquè si no, escolta, això, la investigació també és caríssima i en aquests moments els volums nostres i en general de la indústria farmacèutica espanyola, catalana, concretament, no són lo suficientment importants per poder seguir aquest tipus d'investigació que s'està realitzant en aquests moments. Aleshores, doncs, tenim la investigació, tenim la sort de sortir amb alguns productes bons i que són d'investigació pròpia, però jo, al ficar-me a dins d'Uriac, no va costar gaire de veure que tenia un hàndicap. Primer, que els Uriac, tota aquesta generació, oh, entra, tu faràs d'això, tu faràs d'allò, però no estaven preparats, no suficientment preparats per poder portar una cosa així. És a dir, que, doncs, per exemple, és que abans anava així, perquè, per exemple, vull dir que no existien aquestes escoles que t'ensenyaven a ser empresari. Una escola com l'IES o com l'ESADE, això no existia. Esclar, s'ho anaven fent per el que ells sabien i més o menys eixerit. Nosaltres hem de veure que aquí, com a catalans, aquestes escoles ens van donar una força en el moment determinat que nosaltres no els hi sabrem mai reconèixer o reconèixer-lo suficientment, la importància que van tenir. Llavors, què passa? Doncs que el primer que em va passar és que vaig veure que eren 8 uriacs, que tots anaven per aquí, anaven per allà, i hi havia una empresa, que no citaré perquè ja no existeix, que també tenia un negoci molt similar a la nostra. Tenia un negoci de major i tenia un negoci importantíssim, i havia sigut el laboratori número 1 d'aquí, d'Espanya, però, escolta, era, tothom anava, no pot ser. Es tenia que fer una altra cosa. Aleshores, a mi em va semblar que jo el que tenia que fer és refer-ho tot de nou. Em sap molt greu parlar d'això, perquè escolta, és que és l'únic, perquè era l'únic uriac de la primera banda, no? De la banda de l'hereu, del Quimet, i venia de la línia directa. Eren 8. Què tenien que fer? Pues, i la meva idea, no sé si va ser bona o dolenta, crec que ha sigut bona, és no comprar empreses, comprar accionistes. Aquesta va ser la meva idea, perquè, escolta, comprar accionistes, jo sabia el que comprava. Comprar empreses, en aquella època, mai sabia el que compraves, perquè no hi havia la finor d'avui dia, que quan compres una empresa saps exactament el valor que té, etc. Aleshores, jo vaig pensar, mira, compra una. I el meu pare em deia, aquest somni que tu tens no ho faràs mai.
Home, jo vaig pensar, pues, no ho sé, poder sí, poder, tens raó tu, perquè és clar, ells vivien molt tranquils, no? Perquè tu els anaves fent la feina, cobraven un dividendo i anaven vivint. Però vaig pensar, ja arribarà el dia que tu tindràs el moment d'oferir-los. El dia que va desaparèixer la generació aquesta del meu pare, que el meu pare, no, no ho he dit, però hi havia el meu pare, el Josep Maria, que era el farmacèutic, en Lluís, i un que es deia Santiago, que va morir durant la guerra. O sigui que aquests, no ho he dit, i ara ho dic, hi havia la llei sàlica també a casa. A casa, com molts fabricants de teixits i molts altres fabricants del que sigui aquí a Catalunya, les noies no les volien. Deien, no, les noies a part, només ha de ser nois i consanguinis. I si venia un d'enganxat, el casat amb la noia, no, tampoc val. Aquí tenen que ser de sang directa. I, bueno, aquelles coses, jo, això és criticable i no criticable, perquè és clar, com a català, doncs, crec que mantenir un patrimoni d'aquests, sobretot quan ets petit, doncs és important. Per això ens portaria molt de temps i encara falta de temps, companys, no? Bé, bé, perfecte. Va. Aleshores, doncs, se'm va ocórrer això. I llavors va venir el que nosaltres ens vam anar, us ho explicaré, potser és la primera vegada que ho explico, que ens vam anar l'any 74 al Brasil. Vam tenir al Brasil, vam comprar un laboratori, teníem una gran estació de laboratori, guanyàvem molts quartos al Brasil, guanyàvem quartos del 100%, però escolta, el 100%, tenint una devaluació del Cruzeiro, que tenia el Cruzeiro, del 10% mensual, escolta, al final, números rodons, perdíem encara diners, no? Un 20%, un 30%. Va arribar un moment, això era l'època del Franco, el Franco ja estava bastant fumudet, perquè això com a curiós ara se m'ho passa, el que ens va donar el permís per donar-nos els calés per anar a Brasil va ser el rei Joan Carles, perquè en aquells moments ja s'estava morint el caudillo i el caudillo no estava per firmar, i ens va firmar ell, va ser més de cos que ens van donar els quartos per poder-ne sortir. Això va ser la primera passa, perquè sense saber-ho, perquè llavors un dels meus cosins diu, escolta, això té un futur, i jo vaig pensar, deia que sigui, doncs, el Brasil sempre va per a frente, no? Jo llegia l'Stefan Zweig amb el seu llibre del Brasil, que ja parlava de que Brasil, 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 però escolta, Brasil, Brasil, els que ja estaven al Brasil, en aquella època no arrencava, i no arrencava precisament, i encara no sé si ha arrencat, perquè vull dir que això també... Ja no, tinc els meus dubtes. Però aleshores doncs, va haver un cosí que em va dir, escolta tu, jo em vendria la meva part, tenia el 25%, vull dir que no era el teu. Ah, bueno, què vols? Doncs, tant. I jo, escolta, vaig pensar, dic, bueno, pues, t'ho compro, i vaig comprar. Aquest encara vaig poder, tenia unes coses, uns ahorros, perquè els Uriac hem estat estalviadors, no us he dit també, és que com que no, vaig dient el que estic pensant, l'estalviador, el que tenim un document del fundador, que això el van trobar per un barri d'aquests, de Barcelona, que de vegades trobes coses increïbles, que la llibreta dels comptes que tenia l'avi particulars, i veies el que guanyava quan era empleat del primer droguer, a Vilaclara, i escolta, i veia que estalviava. O sigui, el primer que feia l'avi és estalviar, cosa que és important. I ara ja em fico també en terreno amb tot això. La segona cosa, també em vaig una mica perquè parlo amb l'avi, escolta, això m'ha fet molta gràcia, quan estudiava com la personat de l'avi, l'avi va ser creat per un, no va crear la seva dona, perquè no podia deixar el treball, perquè ajudava tant el meu besavi que van contractar una dida de Flaçà. O sigui, les dides en aquell temps eren catalanes. No, després van venir, i ha sigut alimentat, no hi havia tampoc llet suficient, però per una dida gallega. O sigui, tu imagina't
la vida catalana va passar a la vida gallega. Tot això es pot fer un article, eh? Vull dir que és veritat, eh? Però tot això no vull ficar. Vull dir que aleshores anem més cap avall. Llavors estàvem ja ja em vaig eliminar un 25%. Llavors quedava un altre, el resto. I llavors com vaig fer? Doncs mira, és molt senzillament, vaig oferir molts calés. Jo no els tenia els calés, no els tenia. Però l'únic que els hi vaig dir, a canvi del calés, que em donés un plaç molt llarg. I va dir, ui, el plaç que vulguis. Però escolta, en aquella època era una que feies molts calés, et podies manejar molt bé, si sabies manejar els calés, i llavors el vaig comprar un any o dos anys i vaig quedar com el fundador. I aleshores, quan vaig arribar com a fundador, llavors vaig pensar, dic, bueno, ara no tens que cometre els mateixos errors que es cometen, molts acerts, però escolta, estem en l'època moderna, i em vaig quedar, que jo devia ser cap a l'any 74, encara no havia, bueno, havia molt, ja el meu pare va morir en el 86, va morir en el 86, però ja des del 76, 10 anys abans, no feia res, em donava a mi el que volia, no? Vull dir que, però llavors anem i allà el 86 va ser l'any que vaig començar a comprar i vaig liquidar tot. Bé, aleshores, doncs, primer tenia un, que després tu parlaràs tu. Sí, sí. Ja arribarà el temps que tu... No, jo ho faré fins no, que... Sí. Ara estic ja... Vull doctor... Rellotge aquí no, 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 deixi el rellotge. Doctor, jo ho incomplia amb el rellotge, jo. No. Deixa fer un petit apunt... Pregunt. No, no, pregunta. Perquè jo he parlat sense... No, no, perfecte, jo crec que... No, em quedava alguns dubtes pel camí, sí, que era, sí. Que era el... No, no, bueno, no, de fet, tu estudies farmàcia, sí. Però el teu pare no n'era de farmacèutic, sí, no. I en canvi els en la generació anterior sí que n'hi havia, no? Sí, sí, sí. Bueno, això no. Com modela també, bueno, la... També, això també és molt... És una altra conferència, quasi. No, llavors no, eh? No, només un apunt. No us donaré aquesta llauna, no. Val, vull dir que, perquè, esclar, el gran, el fer el que ell sentia, el gran, no? I no sé si ho sentia el meu pare, però el meu pare no era farmacèutic, però sabia molt de farmàcia, perquè, esclar, l'avi va dir, no, estudiar el que se drogué, i el va agafar i el va portar a Cartagena, amb un droguer molt important de Cartagena que dominava tot Múrcia, i el fill Uriac, doncs, allí va estar un parell d'anys el papà estudiant la drogueria, com l'avi també va fer el mateix. L'avi, jo me'n recordo, que per què ser molta tradició oral? Perquè, escolta, l'avi, durant la guerra, quan en Franco ens tallava la llum perquè havia agafat trem, jo estava amb l'avi allí moltes estones amb un carburo i m'estava explicant el que era Uriac. Escolta, vaig aprendre molt d'Uriac, no? I esclar, m'explicava, dir jo, escolta, és que la drogueria és molt important, drogueria, drogueria, drogueria. I diu, jo, el primer dia, el meu pare, diu, no em feia cap distinció, em va fer portar magatzems, tenia magatzems per tot arreu, els Uriac, eh? 10 quilos de safètida, te'n recordes quan estudiàvem la safètida? Que era una cosa que feia molta pudor, era un pudor enorme. Es veu, i mira si feia tanta pudor que en català saps com s'hauria d'allà a ser fatida. Això m'ho va dir l'avi. Merda del diable. I llavors traslladar el fill de l'amo des del carrer on estàvem nosaltres, hasta uns magatzems que tenia per aquí dalt a Montjuïc. Vull dir que tot era diferent. No hi havia aquestes escoles que et formaven com a empresari. Sí. Esclar, era un altre temps. Val, però jo ho deia potser perquè, com, llavors, no, com explicaves, com el procés de compra de les participacions dels germans, una mica el fet d'haver estudiat farmàcia probablement, en certa manera, va donar un lideratge natural, no sé com dir-ho, no? De cara a pensar el futur, i després aquesta altra
idea que crec que s'implanta en la teva generació, que és el tema de la investigació, no? De fer un pas endavant. No? Això, i després volia preguntar-te si podries explicar-nos alguns productes. No? Dels del principi, dels anys 30, em sembla que hi havia el de la sal de fruites, i no sé, una mica també, perquè clar, no parlem tant d'empresa que al final sembla que no fem res. No, molt ràpid, molt ràpid. Mira, per exemple, productes que tenim que recordar d'aquesta època, abans meva, per dir-ho així, la fosfatina Feliers. Qui recorda la fosfatina Feliers? Ningú. Em fa una pena. Perquè funcionava, no? La fosfatina, escolta, inclús va ser una mica com la hidradravina, que va ser tan popular que a Madrid i aquí, que diu, estoy hecho fosfatina, perquè estoy hecho polvo. Era un polvo que remenava així, i llavors pel matí es menjava això. Ho feia a l'Uriac, i també amb una representació francesa, i també, per exemple, jo ho tinc, una crònica de toros, que i salió el toro i le metió un puñazo que lo dejó hecho fosfatina. Això t'ho dedico a tu. O sigui que me dijo fosfatina, perquè, escolta, era així, no? D'anècdotes les que vulguis, sal de frutes, després química... Ton Andreu feien la goma aràbica, no? No, nosaltres no? Li veníem la goma. Ah, li venien. Cuidado. La goma aràbica, nosaltres tinc factures, això ho dic perquè deu haver vist factures o alguna cosa. No, he vist el llibre. Escolta, realment hi havia molt bona relació amb els Andreu, i llavors el majorista de Cal Andreu era nosaltres, clar, nosaltres veníem moltíssim a l'Andreu, i l'Andreu feia el seu negoci. Suposo que era un negoci farmacèutic. Esclar, el meu avi veia el negoci de l'Andreu. El negoci de l'Andreu no, era un altre volumen. El que passa que després no es va saber organitzar. Els que heu estudiat farmàcia, perquè en veig també algun m'ha semblat veure algun altre conegut, allà a baix n'hi ha algun altre. Els Andreu han desaparegut. I han desaparegut, no, jo no vull parlar malament perquè me'ls estimo molt, perquè per l'organització, per la falta d'organització, tots ens l'estimàvem. Eren un exemple que tots els preníem, el mateix Esteve, que som aquí, el teu pare els admirava, els Andreu, i el meu pare també deien, escolta, però llavors, escolta, mira, un dia m'han criat a l'Andreu, ara us ho explico aquí, no ho explico. Diu, escolta, com us va? Veig que us vaig bé, tu, Joan, etc. A veure, vine'm a explicar. I em vaig anar a Cal Andreu, hi havia el retrat del doctor Andreu, el doctor Pastilletes, allà estava posat, i tots els accionistes, i tothom cridava. Allò era un galliner. Vaig pensar, això no pot anar bé, i efectivament, al final ha desaparegut, no? Desgraciadament per Catalunya, i per Espanya, evidentment. Bé, aleshores, ja que volies... Sí, no només, jo crec que hi ha un producte que veja, de fet em sembla les memòries que va ajudar a redactar aquí, veig el Genís, es diu les seves memòries, es diu el doctor Biodramina, no? Es diu la... Llavors, podies, per cert, anècdota d'aquest matí a la ràdio, estaven explicant tot el merder polític i tal, i una periodista diu, caldrà molta biodramina per, diguem-ne, suportar una mica tot el que... Vull dir que ja, en fi, més instal·lat en la... És com la fosfatina, saps? Sí, però expliqui una mica com aterra la biodramina a Ca l'Uriac. Ah, bueno, escolta, això també és un altre... No, ràpidament, molt flash. Escolta, com aterra. Mira, els joves, per no necessitar, aterren a l'Uriac i diem, escolta, el futur està en el turisme. Cuidado. Els articles que posa el Josep Pla en l'Estino són claríssims. Però hi havia la generació, per dir-ho així, del meu pare que no. Escolta, el que volia era un laxant. Perquè els catalans sempre tenim problemes d'aquests. No sé per què, això està escrit. I aleshores, doncs, escolta, bueno, s'organitzaven allí entre el laxant i la biodramina. Van guanyar els de la biodramina, no? Perquè deia, escolta, per marejar-te bé. Escolta, i vam tenir sort perquè les carreteres estaven fet un desastre, es marejaven, els cotxes eren petits, i allò del cas era el TV, no? Que hi ficàvem la família Ulisses, els 600, el
pare, la mare, la iaia, que deien, i el gos. Se'ls hi marxaven tots. També prenia biodramina. Oh, i tant. Però aleshores les carreteres s'han fet bones, ara el mercat no està aquí, està a la navegació. Escolta, vull dir que, i a més també, escolta, és que prenia tothom biodramina, fins la senyora del Franco. La senyora del Franco prenia biodramina, perquè quan pujava a l'Azor, vostè ha tomat biodramina, perquè si no em sortien les alfombres, quizás. I llavors, escolta, sí, em sortien les alfombres. I entonces va venir que la biodramina D era de dir, posaven dextroamfetamina. I això també és una altra conferència, quasi, perquè ens van arribar a separar els drogadictes, la dextroamfetamina, sabeu que és de la biodramina. I aleshores jo ara vull fer una elogi del director general que vam tenir, Real Tejada. Jo crec que és el millor director general de farmàcia que hem tingut. Diu, escolta, tu, aquí ara destrosso l'IAC si jo trec això, perquè, escolta, la biodramina era, no sé si de la facturació representava el 50%, alguna cosa així. I aleshores vam fer la biodramina cafeïna, que no fa dormir, però la que anava bé era amb dextroamfetamina, perquè, esclar, arribaves a Madrid amb volat, escolta, vostè. Aleshores, que parla el senyor aquí. Bueno, escolta, aleshores, continuem, perquè si no, sí. Ja veieu que té moltes branques. Val, no m'excitis més. No. Molt bé, doncs. Escolta, a veure, aleshores, doncs, ja aquí plego el meu, però jo voldria aquí dir unes coses que sempre les dic, perquè jo crec que és fonamental. No vull acabar sense dir, bueno, i quin resum has tret de tot això, perquè, esclar, tu has estat parlant d'aquest molt puntualment, podria parlar moltes més anècdotes, podria parlar, però no, jo voldria dir una cosa que ja l'he dit, no sé si ja la vaig dir, fer un resum. Jo crec que és molt important per a l'empresari d'aquí, què coses diria? Primera cosa, no estirar més el braç que la màniga, això és el català, no estirar més el braç que la màniga. Després, segona cosa, que és importantíssima, al meu modo de veure, ser molt sèrio amb la paraula. La paraula té que ser sagrada per nosaltres. I crec que mantenir la paraula és important, és important. Tan important com això, també és una altra cosa que us vaig a dir, és que la vida de l'empresari, de l'empresa, és com la vida de les persones. Hi ha moments bons, moments no tan bons, moments dolents, moments, escolta, que no diria que desesperats, no? Desesperats. Doncs mira, aquests moments els tenim que superar. Aquests moments els tenim que superar. Tenim que anar endavant. Tenim que anar endavant, no dir, escolta, perquè no pot ser. No, tenim que ser esforçats, no defallir mai. Això és la tercera cosa. I tan important com això també és tenir perspectives, perquè tots ells tenien un foc, tenien un objectiu, no? Jo ho he vist, no? I saber evolucionar, que això és molt important. Per molta tradició que tinguis, sàpigues evolucionar, perquè si no, t'atropellaran. I nosaltres el que tenim que tenir és aquest esperit d'anar endavant, aquest esperit empresarial, aquest esperit de crear una bona economia i una economia que ens salvi a tots plegats, que ens faci vegades més rics i que ens faci en el nostre país també un exemple. I res més, ja he acabat. Molt bé. M'he passat una mica, eh? Fantàstic, moltes gràcies. Ara farem el traspàs, la transmissió a en Joaquim, que és la cinquena, en això actual, en la gestió de l'empresa. I, en fi, Joaquim, tens la paraula. És difícil, diguem-ne, anar darrere d'aquest telonero, diguem-ne, però bueno, es tractaria una mica de que expliquis la teva vivència personal, inicialment. Em sembla que, fins i tot, amb un episodi d'explotació infantil que ja el diràs. I no, faig broma, doctor.
I després una mica el desenvolupament de finals del segle passat doncs, fins al dia d'avui, una mica per veure això que deia el doctor, no? El futur i veure quina és la perspectiva. No? Bueno, pues ja ho has dit que és que es fa molt difícil parlar després del meu pare, no? Home, sí, i això de fer de telonero. Avui ho deia amb un amic que li deia que és al revés. Jo no faig de telonero, sinó que em dona la sensació més de fer los minutos basura, perquè després del meu pare costa molt. I realment, ja ho heu vist, realment és el capità d'indústria i jo sóc més aviat un grumet o un aprenent que poca cosa us puc dir, no? Sí que és veritat que em fa molta il·lusió i us estic molt agraït de poder tenir l'oportunitat d'estar aquí amb el meu pare, que això és una cosa que m'omple molt i em fa molta il·lusió. El meu pare ja ho heu vist, és una persona amb una gran personalitat. Aquest acte jo l'agraeixo, que home, l'entenc com un acte molt amb un homenatge a la Nissaga Oriach i als Oriach, però sobretot al meu pare, per la feina que ha fet i per la feina que segueix fent, perquè ell cada dia va a la feina. Cada dia es presenta a Oriach, al Palau de Plegamans, quan hi va, perquè ahir va anar a Madrid i li encanta, ja ho he vist, que és una persona amb molta energia. Sempre li diem que no sabem si això té gaire mèrit, perquè per ell la feina i treballar, jo crec, com a molta gent que veig aquí, el Toni Vilacasa o el Josep Esteve, ha sigut més un hobby que no pas una càrrega divina. I això ho demostra i realment és d'aquelles persones que li fa il·lusió treballar i es nota, no? I es nota que ho viu amb passió, amb molta passió. Ara que veig el Genís allà, i jo no sé si ho sap. Quin Genís? El Genís 5, que estàs molt amagat aquí baix, tu. Jo no sé si saps que la millor descripció del meu pare la va fer el Josep Pla. Tu quedes una mica parat, també. No, el Josep Pla no va escriure uns homenots, però que ho podria haver fet, però sí que et va dedicar tota l'obra completa, perquè tu el coneixies, i em fa gràcia veure aquesta... El coneixia? Tu el coneixies, no? No el coneixia, això no mèrit tu. El Josep Vergés el coneixies, i a través d'ell. No, explica-ho. No, tira. Sí, això anem improvisant. El bonic és que s'ha improvisat i que ens surt del cor, m'entens? Bueno, jo, això és el Barça, ja, tu. Això és una mica... Que hem dit que no parlaríem del Barça, però bueno. No parlaria. El Joan Vic de Careda, que el va posar el Narcís de Carreras, diu, escolta, diu, tu que també t'agrada la cultura i tot això, i a mi li agradava molt la cultura, era un home molt cool, diu, i amb el Vergés, diu, tenim que fer una col·lecció que totes les obres d'això, i diu, i et demanen a tu, en aquesta junta, que no saben qui, quasi, el futbol, el nivell del futbol, ara podria haver elevat, però entre els jugadors i tot plegat, fem un conjunt bastant culturalment, bueno, hi havia gent, bueno, no, diem, bueno, però no, però no. Bueno, aleshores, doncs, va dir, tu que saps qui és en Pla, tot plegat, diu, jo no el conec, el Pla no l'he vist mai, perquè era una mica, però, dic, escolta, doncs, et vaig demanar una cosa, que em faci una dedicatòria, perquè cada llibre, me'n recordo perfectament, valia 500 pessetes. Dic, i aquest tio diu, no en compraran ni un. Tu, Oriach, que serveixis de punta per veure si s'arrastres a gent. I efectivament vaig arrastrar uns quants, o sigui que llavors... I m'han fet una dedicatòria. Tu, no coneixem-me, sí, perfecte. Però és que això és el curiós, que no coneixent-te la va encertar. Sí. Perquè deia, tu no te'n recordes d'aquesta dedicatòria, deia el doctor Joan Oriach Marçal amb molt d'afecte i amb gratitud, i això diu molt de tu, per la seva curiositat i per la seva generositat. I jo crec que el meu pare és precisament això. Vull dir, és una persona amb una immensa curiositat, i ho has dit abans, que també molt els Oriachs, i has parlat de que eren persones amb molta curiositat, i tu has sigut amb curiositat per les persones i per les coses. Sempre
t'has interessat molt per les persones, molt per la vida de les persones i per les coses. Sempre ets amb aquesta curiositat de ser culte, d'anar a mirar el detallet, el diccionari, què vol dir això, què vol dir l'altre. I a la vegada també has sigut una persona molt generosa, generosa en tots els sentits, vull dir, generosa amb la societat, que ho ha dit el Xavi abans, que has tingut molts càrrecs i ho has fet doncs, d'una manera molt generosa al donar a la societat des del cercle d'economia, cercle del Liceu, farmaindústria, i generós també amb la família. Ha estat molt generós amb tots els sentits i amb nosaltres, si hem pogut arribar on estem, és gràcies a la seva generositat, perquè també s'ha dit que hi ha molts capitans, hi ha molta gent com tu, que no ha sabut ser tan generós, no ha sabut donar aquest pas enrere quan s'havia de donar i que ha estat allà aguantant-se fins al final. Tu aguantes fins al final i vas cada dia a la feina, però ens has deixat fer molt. No? I jo crec que és d'agrair, i ja que tinc l'oportunitat, i no sempre es pot agrair a una persona en vida, la veritat, i ho vull fer, i ja ho vaig fer una vegada al Cercle del Liceu amb el Carlos Quatrecades, doncs ho volia tornar a fer, no? A donar-te les gràcies per aquesta generositat, a donar-te les gràcies per aquesta curiositat que ens has transmès a tots nosaltres, no? Nosaltres, i aquí hi ha un germà meu, el Javier, els altres no han pogut venir, estan de viatge, però que t'agraïm molt això, el que ens hagis traspassat aquests valors. Aquests valors que el Xavi deia que jo sóc bona persona. Jo sempre dic que si sóc bona persona no és per mi, sinó que és gràcies als meus pares, per el que m'han transmès, no? I els valors que m'has transmès, tu i la mare també, que no quedi tot aquí amb tu, i també l'altra banda, que no se'ns enfadi, també la banda dels Torelló, que també algú han donat. Dit això, jo, que parlar de la meva història personal... em toca, però res, estem ja a les 8 i ho faré molt curt. Jo, el que deies d'explotació, sí que és veritat que vaig començar a treballar a Uriac amb 3 anys. I és cert, vull dir, perquè als 3 anys em van posar a fer un anunci precisament de la biodramina que va anar a totes les farmàcies. Jo tenia 3 anyets, encara ho recordo, i encara tinc al meu despatx un quadre on surt aquest anunci i al darrere una dedicatòria del director comercial d'aquell moment que em deia que estava molt agraït, em van regalar una joguina i tal, i deia que esperava que això fos el primer pas d'una vida professional que jo donés en favor de l'empresa. I encara ho tinc i em fa molta il·lusió. Per això dic, sí, expressament, però d'una manera molt sincera, que des dels 3 anys que estic treballant i passa igual amb els meus germans, que el que hem fet és mamar l'empresa des de petits, no? I dic lo de l'anunci, però igual que lo de l'anunci podia parlar de que, clar, arribar a casa per la nit i trobar-te que arriba el teu pare a sopar i t'explica els problemes de l'empresa i els veus neguitejant, però a la vegada també parlant amb il·lusió, doncs tot això queda molt. Jo vaig estudiar els jesuïtes també com el meu pare i com els meus germans, i això jo crec que s'ha de dir i que marca bastant i que ens ha marcat bastant aquest caràcter jesuític que tenim, i quan dic jesuític és de preocupar-se per les persones, no? D'aquesta dimensió humana que potser tenim i que la tenim tots, no? I que es nota avui en dia a l'empresa, no? El preocupar-se per les persones i aquest paternalisme que tenim amb el sentit positiu, no amb el sentit negatiu. De fet, el nostre departament de recursos humans, i aquí està la seva directora, no es diu departament de recursos humans, sinó que es diu departament de persones, no? Perquè així ho creiem. Doncs jo vaig estudiar els jesuïtes i jo vaig tenir la mala fortuna per la família d'estudiar dret, no? Jo vaig estudiar dret, que a la família això d'estudiar dret, si no estudiaves farmàcia o no estudiaves una cosa comercial, pues no tenia gaire sentit. Vaig estudiar dret i una cosa que em va formar molt, és, jo no explico que si me'n vaig anar fora a estudiar i tal i qual, a treballar, perdó, a Londres, una cosa que em va formar molt és que jo, després d'acabar la carrera, em vaig dedicar a exercir com a advocat fent dret penal econòmic. Em
dos advocats molt reconeguts, un es diu Jofresa i l'altre es diu Cristóbal Martell, i la veritat que vaig aprendre molt, i ho explico perquè va ser tota una formació molt humana, no? El fet d'anar a la presó a veure gent, per una persona com jo, que, o per qualsevol persona, però especialment per una persona com jo, que ha nascut amb bons bolquers, no? Per dir-ho d'alguna manera, home, doncs anar allà a veure a empresaris, però no calia ni que fossin empresaris, fos privats de llibertat, doncs era una cosa que em va formar molt. De fet, ara s'ha tornat a obrir la Model, es pot visitar, i he tornat a veure-la, i us recomano de veure, encara que no hi hagin presos allà, doncs és una cosa molt formativa, i va ser molt formativa també treballar, poder estar amb empresaris que veus com ho són tot i de cop no són res. I em va formar molt, i també em va formar, ho he dit abans, estar al món jurídic dient-te Uriac, perquè dir-te Uriac i estar al món farmacèutic és ben fàcil, però al món jurídic dir-te Uriac, que no pintes res i que el teu nom no significa res, i rebre maltracte, perquè els jutjats, bueno, ja ho heu parlat, ja sabeu el que són els jutges i els fiscals i els secretaris de jutjat, no? Pues això a mi em va formar molt i ha sigut, va ser una gran cosa. La qüestió és que després de 5 anys d'estar allà, em van dir de ser soci d'aquest despatx amb el Cristóbal, que ara surt molt als diaris, i a la vegada el meu pare em va dir perquè no m'ajuntava a l'empresa, no? I això és el que vaig fer, vaig fer aquest salt del món jurídic al món de l'empresa, i vaig aprofitar per fer un MBA a ESADE, precisament com a pont, no? Llavors jo vaig ser el darrer a entrar a l'empresa, i a veure, cap de les persones, cap dels germans, aquí està el Javier, ens han forçat a entrar a l'empresa, vull dir, hem entrat precisament per el que dèiem, de que hem vist el pare des de petit treballar amb il·lusió, i hem entrat també perquè hem vist un projecte d'empresa, un projecte que ve del 1838, com ha explicat el pare, de 5 generacions, i ens hem volgut ficar allà voluntàriament. I no ho dic amb cap romanticisme ni amb cap sentit tribal de que ja hem d'estar tots junts, no? Sinó que ho hem fet perquè realment volíem, i així ha sigut, no, Javier? Llavors jo vaig entrar allà al darrer, i el pare, com deia, amb la seva generositat, ja ell ja estava sol, no estava ni a l'avi, ja havia comprat les accions als seus cosins segons, pues, ens va donar cada vegada més responsabilitats a cadascú de nosaltres, que això és molt important. I ens ho va donar perquè ell ho creia així, i també ens ho va donar, i també vull dir perquè va ser molt important, perquè ell va crear un consell assessor en el seu moment, que era el quedar-se sol en comptes de dir, bueno, mira, jo ho sé tot i ja ho faré jo tot. Doncs no, va tenir la gran idea de rodejar-se d'una sèrie de coneguts més que amics, que li van ajudar molt a prendre decisions, i a la vegada també ens van ajudar a nosaltres a entendre millor l'empresa. Un d'ells està aquí avui, que és el Francesc Granell, que ens va ajudar molt, i aquest consell assessor, a part de temes estratègics, va ajudar molt al pare a dir-li, escolta, és que això de la successió, del relleu generacional, no és una cosa que es fa de la nit al dia. És una cosa que s'ha de fer amb temps. No dic que s'hagi de planificar molt, però sí que s'ha de fer amb temps, no? I deia, i aquests nois, aquests nanos, els has de donar canxa i els has de donar responsabilitat. I això és el que va fer el pare. Va saber, de mica en mica, donar un pas enrere amb això, amb aquesta gran generositat, i també amb una gran confiança cap als fills, perquè això passa de vegades, que molts pares, doncs, no tenen confiança amb els fills i no acaben de donar-li aquest pas, no? Bueno, i nosaltres ens vam anar fent grans, vull dir, vam grans en el sentit de les responsabilitats, i fins que avui en dia, i ho faig curt per deixar temps a les preguntes, no? Vam passar d'aquest consell assessor a un consell d'administració, on avui en dia ja no hi és el pare, vull dir, el pare està al consell de família de president, i el Consell d'Administració, on hi ha 3 externs, 3 no membres de la família, i 3 familiars. 3 familiars que no representen a cap branca de nosaltres, sinó que representen a la família en el seu conjunt. I aquest Consell d'Administració realment és un consell, un òrgan de govern que pren decisions, és realment un òrgan de govern, no és un Consell d'Administració
que ja figuris amb un micròfon i vas allí i a cobrar, sinó que realment es prenen decisions, i es van prendre decisions, i amb això acabo, tan importants com aquest gir estratègic que ha fet Uriach darrerament, dic darrerament, però parlo del 2005, d'una empresa purament farmacèutica dedicada als productes de prescripció i molt basada en la I+D, a una empresa més, més com li diem nosaltres, del consumer healthcare, no? És una empresa que s'ha basat molt en això, si podem entrar després si voleu. Gràcies també, i aquí tenim el Toni Vilacases, hem sabut fer molt gran això a base d'adquisicions, no? I una va ser a l'any 2005 que vam comprar amb, també amb molta generositat. Sí que vas cobrar bé aquella vegada, però també amb molta generositat, la seva empresa Aquilea, que hem fet molt més gran, no? I que allò va ser el germen de lo que és avui. És veritat que Uriach ja tenia les biodramines, ja tenia molta cosa i tenia molta base de lo que és Consumer Health, però sí que és veritat, i també aprofito que estàs aquí, i ja saps que ho hem dit moltes vegades, que gràcies a allò, pues, avui en dia vivim molt d'allò que vam comprar l'any 2005. I res més, vull dir, de moment jo ho deixaria aquí, per són les 8 i 10. Molt bé. No sé per què, ara. Sí, se sent? Sí. Fantàstic. Com heu vist, al Joaquim li agrada el tema de les estructures familiars i d'allò, i a més a més, en fi. Fantàstic. Et faig jo una primera, si no us sap greu, i així aneu pensant, i després pregunteu, tenim 20 minuts o així per seguir parlant. En Joaquim, una mica en aquesta perspectiva de futur, jo no sóc expert, ja ho avanço, ni en el vostre sector, però la sensació és que hi ha grans monstres, diguem-ne, en el sector farmacèutic, però si més no a Catalunya, que és una mica el que coneixem nosaltres, doncs seguiu sent una mica les de sempre, no? Les companyies que heu estat referent i seguiu sent referent, però que entenc que per volum no teniu massa a veure amb aquestes macro multinacionals. Això té sentit? Té sentit pensant a futur, diguem-ne, com quina és la clau, i com ho veieu vosaltres en aquest sentit, com voleu jugar en aquest camp de joc? És veritat que aquest és un mercat que cada vegada es va concentrant més. Vull dir, hi ha cada vegada més fusions i adquisicions i cada vegada més mega empreses, però nosaltres creiem que la fusió és una solució, però no és la solució, no és l'única solució, i que es pot sobreviure dins d'aquest mercat, pues, dedicant-te a coses molt concretes com ens dediquem nosaltres. És com a qualsevol altre sector, el sector de sistemes d'informació, que vull dir, junt amb el Microsoft o l'Apple, jo crec que hi ha espai per altres, hi ha espai per sobreviure els altres, no? I en el nostre cas, igual. A més, jo no sé si es fusionés a l'Esteve i a l'Uriach, jo crec que també seguiríem sent molt petitons en comparat amb aquestes grans empreses. Ja ens agradaria, perquè hi ha molt bona amistat, i sí, seria una gran cosa. Però nosaltres creiem que hi ha altres solucions, i això és el que hem anat fent. Vull dir, dins ara del que és el Consumer Health, pues, hem anat creixent d'una manera orgànica i molt potent, i també d'una manera inorgànica, anant adquirint altres productes i anant adquirint altres empreses, ara ja internacionalment, no? Uriach ha estat arreu del món a través dels seus productes d'I+D i de prescripció en més de 70 països, i encara continuem amb això. Vull dir, perquè aquest any, amb el nostre producte estrella d'I+D, que és la ropetadina, un antihistamínic, entrarem al Japó. El Japó, només el mercat antihistamínics de Japó, és com tot Europa, més gran que tot Europa, només Japó. Quan veiem a tots aquests japonesos aquí amb la careta, no és perquè tinguin un encostipat, és per un tema d'al·lèrgia. Pues, aquest any Uriach entrarà amb el seu producte al Japó. És a dir, hi estem a més de 70 països, que podem fer, i hi ha espai, i a més amb el Consumer Health encara creiem que tenim molt més recorregut. Perfecte. Doncs vinga, endavant. La sala, qui vulgui. No sé, allí darrere. Ah, sí, perdó, allà darrere. Em sembla que hi ha un micròfon, un moment. Sí.
Hola, d'entrada ho he trobat interessantíssim i el que no sé és si això correspon exactament a aquesta pregunta. Primer, sóc una nostàlgica de la biodramina D. La cafeïna, la de cafeïna ja no m'agradava. Jo voldria saber si l'enfrontament entre la medicina clàssica i l'homeopàtica o similar si correspon a un problema, efectivament, de... És que a mi em diuen, és que uns investiguen i els altres no. Això per un costat. I en canvi, per un altre costat és... Amb la homeopàtica realment també estan investigant les mateixes farmacèutiques, però és la manera d'escapar-se de les limitacions de la medicina legal, que està més limitada per la seguretat social o el que sigui. Jo ja he dit que sóc advocat i no sóc farmacèutic. Aquí hi ha gent que podria respondre, el Toni Vilacases, el Josep Esteve, tu mateix, podríeu contestar amb més autoritat que jo. No sé si voleu contestar alguna cosa, aquesta pregunta tan tècnica. Escolta, no ho sé. No. Jo vols que et digui una cosa? És que no ho he entès, jo. No. No sé què volies dir. Què volies dir? Que hi ha moltes traves? O què volies dir? Com si la medicina aquesta... A veure si ho poguessis resumir en dues paraules. Sí, la medicina aquesta, que no és la clàssica, aquestes que diuen homeopàtiques, naturals, etcètera, diríem que estan fent molta competència i que veus que hi ha molts metges que ara estan recomanant. Sí, tu, clar, jo almenys tinc la sensació de dir, bueno, però això ja s'ha investigat o és que tothom sabia que la Valèria anava bé? Escolta, jo crec que es té que respectar a tothom i si realment ha fet una bona investigació i diu que això li ha anat ben bé, doncs que escolta, doncs, que endavant, perquè escolta, avui mateix em deia un... Diu, escolta, ara estic estudiant medicina xina. Escolta, jo pues, haguéssim parlat de medicina xina, no sé si se'm sent. Sí, sí, sí. Medicina xina, doncs, pues, era com homeopàtic. Nosaltres quan estudiàvem homeopatia, que ens la citaven, però ens la citaven una mica allò a distància, no? Volguem dir, escolta, tu, això es té que fer. Però, escolta, si una cosa va bé, escolta, doncs pues mira, que si et va bé i la cura, primum curare, no nocere. Aquí el Toni Vilacases volia fer un apunt. Perdona, Toni, tens el... Tu què vols dir? La medicina miopàtica era el sigut de la medicina que estava bastant implantada a França i una mica a Alemanya. Hi havia uns laboratoris que verdaderament la practicaven i a França i a Alemanya tenia un cert èxit. La medicina xina és una cosa que ha arribat posteriorment i també hi ha coses que van bé, no? Però les institucions que adopten la possibilitat de fer un medicament el que miren és que l'eficàcia sigui evident i que verdaderament sigui eficaç la cosa. Els temes homeopàtics no han tingut mai el reconeixement de les institucions que verdaderament van en els registres. Els xinos, en canvi, sí que han demostrat que algunes dels productes que ells tenen tenen una evidència científica. I aquest és el problema. Per una altra banda, els homeopàtics treballaven molt amb metges que verdaderament eren metges homeopàtics, però en canvi no tenien l'evidència i podien funcionar, provocant una mica la malaltia que creien que tu tenies i a pesar de petites dosis tenien la teoria que es curava la malaltia. Això verdaderament algú li pot anar bé, com li pot anar bé un placebo, però no hi ha l'evidència científica de que això sigui un postulat aprovat pels comitès tècnics científics. A veure... Si sóc Joan Esteve, li volia fer una pregunta a Joan Oriach, que diria que és una pregunta
més personal que empresarial. El Joan fa molts anys que ho conec, el Joan va estudiar la carrera de farmàcia amb el meu germà Josep, aquí al costat, i el recordo perfectament quan venia a estudiar a casa nostra amb el Josep i un grup d'amics que estudiaven la carrera. I llavors, per tant, doncs, tinc una imatge, quan jo era molt més petit que ells, ens portem 15 anys amb el Josep, tinc una imatge del Joan a casa. I en aquelles imatges que jo tenia ja de petit, recordo Joan que era un home enormement actiu. La pregunta que faig, i la faig més a nivell personal, potser perquè jo tinc unes limitacions que sóc capaç de fer una cosa ben feta, una, la pregunta que li faig a Joan és com ha sigut capaç i com és capaç de fer 8 coses ben fetes a la vegada. El Joan és un empresari important, el Joan està ficat en moltes societats civils, societats artístiques, al món de la cultura, i fins i tot, si no em falla la memòria, Joan, vas estar també uns anys ficat a Can Barça, cosa que potser no és gens fàcil. Per tant, Joan, per una persona doncs, que sap les seves limitacions, com jo les tinc, m'agradaria saber d'on treus el temps, d'on treus l'humor, d'on treus la valentia, d'on treus aquesta confiança en tu mateix per ser capaç de fer tantes coses a la vegada. Home, jo se m'avisa una mica, jo crec que treballant i treballant amb fe i amb il·lusió. Tu. Jo he tingut, no he parat de mai tenir il·lusió i somiar una mica també. Però, jo crec que de vegades va bé i crec que és el que he fet. I he procurat doncs, complir amb el meu deure, perquè escolta, jo he nascut en una família estupenda i no he tingut cap mena de pega, no? Vull dir que al revés, tu també m'han ajudat molt, m'ha ajudat l'avi, m'ha ajudat el meu pare i la meva mare. La meva mare tenia un caràcter fantàstic que també m'ha ajudat. És a dir, que també és un conjunt de coses que m'ha fet agafar-les i dir, bueno, escolta, aquest té això bo, té aquest, tot. Jo et conec en el teu petit i, escolta, i et veig ara a cal, vull dir, quina clenxa més gran tu. Perquè aquest senyor, quan veníem a estudiar botànica a casa teva i tot això, era un nano, I, escolta, que no ens deixava estudiar, me'n recordo. I me'n recordo jo com si fos ara, que dic, escolta, és un PMP, i plorava, plorava. Et vaig agafar i et vaig posar sobre un radiador. Aquesta és l'imatge que tinc teva. Et recordes, tu? I encara vas plorar. Bueno, total, que ens coneixem de tota la vida, podem dir aquestes coses, que això és el bonic, no? Davant vostre, i que les compreneu, que les diguem, no? Escolta, jo, el que, sobretot, el treball que hem fet, i crec que, escolta, és a base de treballar i tenir aquesta imaginació, aquesta fe, que ens podem sortir en aquests moments. Perquè si no, escolta, jo m'he tornat a llegir uns quants pàrrafos de l'Espanya invertebrada de Don José Ortega y Gasset. I cony, i... bueno, ja no dic res més, tu. Escolta, val la pena tornar-se a llegir, Hola, Joan. Sí. Bueno, tu ja saps que la meva família, tots eren farmacèutics, el meu besavi, l'avi, el meu pare, tots. No. I llavors, per fer una pregunta, però m'ho explicaré. Jo recordo perfectament que a les farmàcies de Camprodon, el meu besavi, tot eren receptes magistrals, els pots aquells, tot eren plantes. Tal. El meu besavi, recordo perfectament que explicava a la família que buscant plantes una vegada a les muralles d'Olot es van creure que era un espia i van estar a punt de fusilar-lo. Era la tasca dels farmacèutics. Llavors jo et pregunto, quan realment varen començar els productes farmacèutics elaborats industrialment? En quin moment realment comença aquesta etapa? Es deixa les receptes magistrals botàniques i tot això, i comença la part industrial, més o menys, aquí, a Espanya. Home, nosaltres vam començar bastant, segons com entenguis. Esclar, i ara... Jo et diria doncs, que... I és que nosaltres, en el mil, com he dit, el laboratori que nosaltres teníem a la Barceloneta, ja fèiem coses. El nostre sistema teníem una aigua oxigenada i teníem, que es deia Volcan, i teníem un esparadrap Volcan i coses d'aquestes. No sé si a finals de segle ja es va començar. Ara llavors es va empènyer doncs, després, no? Però
Jo et diria que és cap a finals d'aquest segle XIX, que nosaltres ja teníem bastanta cosa industrial i teníem també una patent de l'aigua oxigenada, i veníem. Després veníem salts de fruites i també moltes coses a base d'alcohol. Els elixires, els vins, etc. Els fèiem també industrialment i en veníem. Jo crec que és aquesta època. I llavors el boom va venint. Ara tot això ha anat canviant. No sé si està contestat. No sé. Més preguntes? A veure. Aquí. Fantàstic. Qui és? Aquí, a primera fila. Francesc Granell. Ah, Granell. Sí. Bueno, gràcies per haver-me citat i donar-me un cert protagonisme a la història d'Uriac, no? Però jo us demanaria com veieu el futur del I+D a Catalunya, amb el sector farmacèutic, perquè, clar, tenint en compte les inversions immenses, no?, que fan les multinacionals per arribar a tenir un principi actiu o per tenir alguna molècula, etc., creieu que podem sortir d'aquesta dependència tan important que tenim? Em contesta, és igual. Tu ets el Foguet, tu, que et veig aquí. Escolta, és clar, que estàs aquí tot mig arrupit. Cony, hola, home, digues hola. Bueno, no, contestes tu, contesto jo. Bueno, jo ho he dit una mica, ho he dit una mica expressament, que ja t'ho contestes, que la investigació no t'arrossegui, em sembla que he dit, i que tu la dominis una mica. I és el que pot ser, perquè, escolta, els que estem aquí, doncs, que tots hem fet investigació, Foguet, que ara no vull nombrar, un home que és químic, però és com si fossis farmacèutic, com és tu. Tots hem cregut en la investigació, però la investigació costa molts quartos, i cada vegada més. I un tipus d'investigació que a nosaltres no ens han explicat. I jo, escolta, quan no me n'expliquen una cosa i tinc que ficar-me en un determinat puesto, jo no m'hi fico, per prudència, perquè et poden enredar amb això de la investigació molt fàcilment, també. Punto. Tens que conèixer-ho bé. Si no, jo seria molt prudent i feia investigació que tu puguis dominar-la. Dominar-la amb el sentit de comprendre-la, no? Amb el nostre cas... I es té que fer, sí. Es té que fer, tu. Perquè, escolta, en el nostre cas vivim encara de la investigació feta en investigació físico-química, per dir-ho així, no? Digues. No, en el nostre cas, és veritat que la investigació ha sigut un motor de creixement molt important a Uriac, i encara ho és, i de fet el pare va ser el que va obrir el departament d'I+D l'any 58. Vull dir que fer I+D avui en dia ja és difícil, doncs imagina't obrir un departament a l'any 58. Això ens ha donat moltes glòries i molts productes que, com deia, la Ropetadina actualment encara vivim. Però sí que és cert que, ja ho deia el pare, que investigar, i sobretot amb el tema farma, té un gran risc tècnic, perquè molts productes cauen pel camí, i després té un gran risc econòmic. D'aquí tantes fusions i megafusions i històries és bàsicament per al tema de l'I+D. Nosaltres el que vam fer en el seu moment, l'any 2006, és que degut a aquestes característiques de l'I+D vam decidir separar i fer un spin-off de l'I+D. I vam fer el que es diu un private placement, de que vam convidar a altres inversors que vinguessin a invertir. Entre ells, i també vull reconèixer, Caixa Catalunya, gràcies al senyor el Narcís, que està aquí, que va apostar, mai millor dit, per empreses com Uriac, per empreses catalanes, i ho deies, dius, és que prefereixo invertir en empresa catalana d'aquí que fa I+D, que no pas amb un, no vull dir noms, però grans multinacionals espanyoles. I la veritat és que, a veure, és molt arriscat i ens va agafar, era una empresa que havia de sortir a borsa
era una empresa que tenia moltes aspiracions, però ens va agafar la crisi del 2007 i bueno, la I+D, aquesta empresa, va quedar molt minsa. I el que estem fent ara, perquè no tot és fer la I+D, el que dèiem de prescripció de les grans enfermetats i la gran I+D dels 10-12 anys i gran inversió, estem fent més innovació que no pas I+D, que també és una manera de veure. I ara, per exemple, tenim un producte, i no és per fer propaganda, però la faig, que és un producte natural, l'Aquilea Sueño, que té una part d'innovació, perquè té una doble capa, una de melatonina i una altra de valeriana, i que li han donat el premi al producte de l'any, a la innovació de l'any. Vull dir, també és una manera... També la I+D que fèiem no era una I+D, era una I+D el que es deia del Me Too Drug, no? de millores incrementals sobre el ja existent. És molt difícil fer I+D, tot i això, i acabo, a Catalunya ja podem treure pit, perquè amb el que som, déu-n'hi-do el que tenim i el que tenim de I+D i la potència de la I+D. Si s'està parlant de que vingui aquí l'Agència Europea del Medicament, que esperem que vingui, altres coses és pel clúster que tenim aquí d'empresa farmacèutica, biotecnològica i per l'aposta que fem per la I+D. Està bé. Rafael Foguet, no sé què ho has dit tu. Sí, sí. A veure, ja després de la intervenció del Joaquim, quasi que la meva a sobre. Jo tranquil·litzaria el Francesc Granell, diria. Jo crec que tenim un primer, uns quants fets, facts. Tenim un clúster biomèdic aquí, sí, a Catalunya i a Barcelona, que és un dels millors d'Europa, comparable en el seu desenvolupament de base de coneixement científic a qualsevol diguéssim, altre país, com poden ser inclús els propis Estats Units, parcel·les, Japó, etcètera, etcètera. Vull dir que això és una esperança que tenim aquí, és una realitat. Segon punt. Efectivament, cada vegada el món de la indústria farmacèutica està més concentrada en grans concerns que tenen doncs, domini, diguéssim, del mercat mundial important. Però també és cert que la aportació de nous medicaments i nous productes que fan aquests grans concerns no són de la seva pròpia investigació, sí, sinó són de petits nuclis, moltes vegades de spin-off universitaris, que evidentment han trobat doncs, una línia, però que ha arribat un moment que l'han traspassat i l'han venut allà. Això, aquesta és una pràctica que d'alguna forma també estem intentant fer aquí a Catalunya, a Barcelona, a la UE, parc científic, etcètera, etcètera, i que jo diria que el resultat és minso, però és minso perquè hi ha tres aspectes. Jo m'he de repetir, fa 25 anys que estic explicant aquesta història i ningú fa cas, però bueno, m'és igual, jo seguiré. Tot això seria possible millorar, diguéssim, aquesta transferència tecnològica i convertir-la en indústria si tinguéssim, primer, una política docent a nivell oficial i estatal adequada, una política científica de recerca adequada i una política industrial que fes possible el coaching d'aquestes petites empreses, spin-off, etc., que acaben morint simplement perquè no hi ha ningú que els doni un crèdit perquè no tenen recursos. Sense aquestes tres polítiques realment no serem mai una potència econòmica industrial, ni química, ni farmacèutica. Tenim un mercat i estem fent el millor que posem, però és així. Ara, aquí és on s'ha de dedicar. I aquí on els governs han de jugar la carta forta, que és l'única que ens pot tirar endavant. Però les bases les tenim, i molt bones. Sí, sí, completament d'acord. Completament d'acord amb el que dius tu. Estic completament... I t'ho he sentit, i és veritat, t'ho he sentit a dir sempre, des que ens van conèixer Electroquímica de Flix, doncs tu has anat repetint ja totes aquestes bases, però noi, escolta, vull dir que vivim el país que vivim, tu, i tenim que lluitar amb les armes que nosaltres tenim. No, escolta, vull dir que jo m'agradaria invertir molt més, ja saps que a mi la universitat m'agrada, vull dir que, i noi, vull dir que el gasto universitari, bueno, ho tenim que fer-ho, és a dir, que el que has dit tu, estic d'acord completament, fent aquestes tres,
tres polítiques bones, però escolta, si no surten, què hi tenim que fer? Continuar lluitant. Escolta, seguim. Gràcies per la teva intervenció. Veig que estàs en forma, Molt bé. Passen 5 minutets de 2:15. En principi aquesta seria l'hora d'acabar, si no hi ha cap altra... Aquí el doctor diu última pregunta, última ronda. Si n'hi ha alguna, endavant. I si no, com ara seguirem xerrant, aquí dalt tenim un pica-pica. Doncs anem al pica-pica, que també és important. També cura, També cura. Moltíssimes gràcies a la família Uriach. I, per cert, faig una petita adió. La setmana que ve vindrà la família Torres de Bodegas Torres. El dijous us esperem a tots. Gràcies.